El vaixell de vapor va apropar els continents. El primer vaixell de vapor navegà als Estats Units l'any 1807, però fou a partir de 1889 quan es produí la gran expansió del tràfic marítim de vapor. Els primers vaixells tenien el consum de carbó i no es podien arriscar a llargues travessies, ja que el combustible ocupava la major part de l'espai destinat a la càrrega. A Catalunya, el primer vaixell de vapor que navegà fou el Pailabot al Balear, l'any 1834. El vapor Vell de Sants. La fàbrica tèxtil Güell, Ramis i companyia, fundada per Joan Güell l'any 1844 al municipi de Sants, era coneguda popularment amb el nom de Vapor Vell. Per les seves dimensions, en el moment en què fou construïda, era la més gran del Principat. Els embarrats i un sistema de corretges i politges feien de mitjà de transmissió del moviment generat per la màquina de vapor. La xemeneia. Un dels elements més representatius de les fàbriques són les altes xemeneies, que són el conducte de sortida del fum. La xemeneia del vapor Aymerich, Amati i Jover, té 41 metres d'alçada i està construïda amb el mateix maó que la resta de la fàbrica. La xemeneia és el conducte de sortida del segon residu de la caldera, el fum. El fum calent en pujar crea un corrent d'aire que arrossega el fum de l'interior de la fornal de la caldera cap a l'exterior.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Baxiro News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.